Bona nit. El GEI és un grup d'elit similar als GEO de la policia espanyola o la SWAT americana. Existeixen per prevenció i com menys hagin d'actuar millor. El GEI és una unitat especial dels Mossos d'Esquadra que aquest cos policial activa com a últim recurs per detenir delinqüents perillosos, armats, amb hostatges, en situacions límit o quan es reclama un servei de protecció d'una personalitat. Un equip del programa ha estat autoritzat a seguir-los durant els entrenaments i per primer cop en una acció real. Una unitat dels GEIs, el grup especial d'intervenció, ha estat destinat al terrat del Palau de la Generalitat. Avui la seva missió és vetllar per la seguretat d'un cap d'estat estranger que està de visita oficial a Catalunya. Avui és una feina, podríem dir, de contrafrantiradors. Estàs aquí, vigilant la resta d'edificis que tens davant, perquè no puguin fer una reacció a la personalitat que ve avui. Home, el primer que fem quan arribem és assegurar la zona. Llavors, assegurem tot a l'entorn on estem nosaltres i posteriorment llavors donem seguretat a la personalitat. Es tracta d'inspeccionar tots els racons del recorregut per on passaran les autoritats. Cada unitat dels Mossos s'encarrega d'una zona. Així, mentre el grup de subsol revisa el clavegueram de la plaça Sant Jaume, els GEIs hauran de vigilar les alçades. Balconades sospitoses, finestres sospitoses, fins i tot alguna persona sospitosa a nivell del carrer, que es comunicaria a les unitats del carrer, i la sorpresa, evidentment, pot sortir en qualsevol moment. No ens podem donar mai per relaxats o perquè aquí no passarà res. Encara que aquest lloc el coneixem molt, mai podem donar per fet que el perill no hi és. Estan aquí, Un dels moments més delicats és quan l'autoritat visitant, en aquest cas el president de la República Oriental d'Uruguai, és rebut a la porta pel president de la Generalitat, Pasqual Maragall. I en el moment que el VIP arriba, tenim que estar en disposició de poder reaccionar efectivament davant de qualsevol agressió violenta sobre aquesta persona. A veure, interroguem si a la finestra que us quedaria a la vostra Snow, a veure si veieu clar si hi ha alguna persona darrere, que no es veu des d'aquí bé, canvi. En cas de perill, per enfocar amb rapidesa i amb precisió, cada finestra i balcó té un codi determinat. Si haguessin de disparar, ho farien apuntant segons les indicacions. Cada bloc té una identificació, bé sigui per número o bé sigui per característica del bloc o de la vivenda, i dins de cada bloc, cada planta i cada finestra també té una referència, amb la qual de seguida que es diu a l'altre company que està observant la zona, de seguida sap de quina finestra o de quina balconada estem parlant. La visita té lloc un dia feiner quan la plaça és més concorreguda. Per això, un dels moments de més risc serà quan les personalitats vagin caminant fins a l'Ajuntament de Barcelona. Aviam, estigueu atents, està a punt de sortir. Ja tenim fora. S'està adreçant a l'Ajuntament. Va cap al mig de la plaça, el tenim al mig de la plaça. S'han aturat, estan davant de l'Ajuntament, a 10 metres aproximadament de la porta principal. Van cap a dintre. Els GEIs es van crear fa 14 anys. L'especialització en operacions especials i la preparació física que tenen fa que se'ls consideri un cos d'elit. Per accedir a aquesta unitat cal ser Mosso d'Esquadra i superar unes proves molt difícils que duren un any. Es tracta de posar els aspirants en situacions límit, ja que se'n valora tant la resistència física com la psicològica. Per això, només són una minoria els que aconsegueixen entrar-hi. La mateixa selecció ja fa que físicament el personal estigui ben preparat. El que a nosaltres més ens interessa és com està preparat psicològicament. Hem de pensar que les actuacions del GEI tenen una gran part de pressió, de guant d'autocontrol i una sèrie de paràmetres que no són físics i que generalment no es poden entrenar després, un cop estàs en el GEI. En canvi, físicament sí que pots preparar la gent a dintre del grup. Els GEIs entren en acció en situacions considerades d'alt risc i que les altres unitats de la policia no tenen recursos ni preparació per afrontar-les.
Els GEIs ens activen quan en situacions de presa d'hostatges, de delinqüents armats i perillosos, de grups armats i perillosos, situacions que siguin inaccessibles per a altres unitats del cos de Mossos d'Esquadra. Tot i que entren en acció ocasionalment, sempre han d'estar de guàrdia i preparats al màxim nivell. La major part del temps el dediquen a entrenar diverses disciplines. Mantenir tota aquesta infraestructura té un alt cost. Aquí tenim un material bastant car, la preparació de la gent és costosa i normalment són pocs, però clar, encara que siguin així molt cares, quan menys entren en servei millor. És una bona senyal. No és que no interessi, sinó que no seria una mica perillós o alguna cosa voldria dir que una unitat tàctica d'aquest tipus estaria cada dia, treballant en determinades situacions. Es practiquen especialment les intervencions en què la coordinació de l'equip és molt important, com el cas de les entrades a pisos o cases. Avui faran un exercici en una masia abandonada. Es tracta que l'assaig s'assembli tant com sigui possible a la realitat, tret d'alguns elements. Les pràctiques que fem a vegades en foc real el que utilitzem és aquest tipus de munició que és de plàstic, que la qual no és que sigui mortal, però si en toca una part vital pot fer tot molt de mal, no? Es truca a la unitat d'investigació de Barcelona i se'n requereix perquè hi ha 2 delinqüents que estan amagats en una masia abandonada. Aleshores, l'exercici en si consta de 2 fases. Heu de fer patrullatge rural fins als voltants de la casa i aleshores s'ha d'entrar a la casa, saltar i detindre les 2 persones. Són delinqüents armats, perillosos, són escapulits de la presó i els 2 tenen delictes d'armes de foc. Sempre procurem de buscar puestos el més rars possibles, no? En aquest cas, aquí tenim una casa que està, tot i que té propietari i hem demanat els permisos corresponents, es va molt bé perquè són situacions en les quals té moltes distribucions, no n'hi ha problemes de fer trets per dintre perquè no ocasiones cap desperfecte i llavors és el més real amb la realitat, el que pots trobar tu que és en qualsevol servei. Nosaltres normalment treballem amb siluetes, poden ser armades, desarmades, hostils, no hostils. Ens ajuda a saber reaccionar i aguantar una mica a l'últim moment, que es diu de poder ser molt selectius a l'hora de saber si es pot fer foc o no s'ha de fer foc sobre una persona. Tu fas de dolent de persona física, col·loques per aquí i una mica aviam quin temps de reacció tens envers a la seva entrada. Si veus que et dona temps, reacciones, però si no, una mica et veus sorprès per ells i tu mateix. La nostra feina del dia a dia és estar sempre al màxim nivell de tant sigui entrenament físic, psicològic i de dominar de les armes i les situacions. Policia! Què policia? Si nosaltres entrenem no és perquè simplement ens agradi que ja ens agrada, no? És pel fet que darrere pots trobar delinqüència molt professional, membres de cossos de seguretat, exmilitars, amb una preparació i una disciplina molt forta, i nosaltres hem d'estar contínuament entrenant perquè ens podem trobar qualsevol grup d'aquests, no? La seva feina té un punt d'espectacularitat que pot recordar una pel·lícula. Però al contrari que la ficció, ells han de ser molt discrets en la seva activitat, fins al punt que a vegades ni el seu entorn més pròxim sap a què es dediquen. Vaig a la universitat i els meus companys, alguns saben que sóc mosso, però no saben exactament quina és la feina que estic fent, quina és la tasca que faig. I inclús els meus veïns, per exemple, ni tan sols saben que sóc mosso, no? D'entrada a mi, si em pregunten de què treballo, jo sóc funcionari. Tampoc no és que no m'agrada ni... O sigui, jo normalment tampoc mostro que sóc mosso. Poca gent té coneixement exactament del que fem i el que deixem de fer. Penso que quan menys detalls tingui la gent del que fem i menys coneixença, doncs millor. Tot i les mesures per mantenir l'anonimat, són conscients que poden ser objectiu d'algun atemptat. Durant els entrenaments sempre n'hi ha un que no fa cap activitat física i vetlla per la seguretat de la resta del grup. Quan no hi ha vigilància policial o vigilància de cap altre tipus, doncs sempre hi ha algú que se n'encarrega de donar seguretat a la resta dels companys. Qualsevol cosa estranya que pogués venir per les portes també és qüestió de sortir, anar donant cops d'ulls als vehicles perquè en algun moment poden quedar sols i simplement és això, vull dir, poder reaccionar davant de qualsevol cosa imprevista que pogués haver-hi amb el grup.
també han d'estar preparats per afrontar situacions de risc sense armes de foc. Nosaltres practiquem tot tipus d'exercicis, o sigui, des del control menys lesiu sobre una persona amb la qual la podem controlar fent-li el menys dany possible, fins a, podríem dir, controls o tècniques més contundents per depèn quin tipus d'individus ens trobem. Això és una defensa extensible, la podem utilitzar oberta. Quin avantatge té aquesta eina? Que és molt persuasiva, també. En el moment que t'enfrontes a un delinqüent i veu que tens una cosa tancada a la mà, en el moment que fas l'obertura, només amb l'obertura de l'eina, ja moltes vegades dissuadeixes a la persona que tens davant de que faci segons quin acte o segons quin altre. Els que utilitzem aquesta eina s'ha de tenir molt clar on es pot picar i on no es pot picar. Normalment amb aquesta eina es pica sempre a grups musculars grans, cames, braços, el que no s'ha de picar mai, per exemple, amb aquesta eina és el cap. Un dels aspectes que practiquen més és saber emmanillar amb rapidesa. Alguns sí que es resisteixen. El que és que ja quan entrem, ja diguéssim, agafar algú, segons com anem vestits, això ja s'impressionen bastant. És que sempre busquem la sorpresa, no? Per poder-los de tindre bé. Al principi sí que igual quan es comences és quan trobes una mica més a nerviós, diguéssim, no? No estàs molt acostumat a fer segons quins moviments o quins emmanillaments, però llavors quan a base de pràctica et vas acostumant. El material també ha d'estar sempre preparat per sortir. A la central d'operacions disposen d'un taller on emmagatzemen totes les eines. La posada a punt de les armes es fa regularment, encara que no s'hagin fet servir. És una eina més de la nostra feina, no? Que millor no haver d'utilitzar-la, no? Però hem de tenir preparada per si de cas. No hi ha sentiments implicats amb això, no? L'has de treure quan fa falta i no l'has de treure quan no cal, i punt. Per de formació professional t'hi fixes, no? Com es comporta la gent i dius, ui, aquest està per aquí rondant, no, alguna cosa dolent farà, no? I efectivament no falla. I res, a córrer darrere, aquí farem, no? Tots els membres del grup especial estan les 24 hores en guàrdia, diguem-ne, quan disposen d'un mensatel pel qual poden ser activats en qualsevol moment del dia, qualsevol dia de la setmana, i tenen un temps de resposta que ja està estipulat per presentar-se a lloc de treball, equipar-se i anar allà on siguin destinats. Aquesta nit s'enfrontaran amb un cas real. Mentre la ciutat dorm, ells han estat activats. A les 4 de la matinada se'ls convoca per explicar-los la intervenció que hauran de fer en un pis on se sospita que hi podria haver drogues i armes. Podríem dir que és una entrada de risc en la qual s'han vist armes i a més està agreujada o podríem dir està una mica motivada també per al tema de que són magrebins i tot el tema que hi ha últimament aquí a Espanya amb el tema del terrorisme islàmic s'ha d'anar una mica en compte perquè mai saps si aquesta gent que es dedica al narcotràfic poden estar vinculades a la financiació de grups islàmics, etc. El desemputxament en un principi serà igual, ens tallaran al carrer, i el que parlàvem de les escales. A l'ascensor entrem, equip Bravo, escala de dreta, equip Alfa, escala de l'esquerra. Anem pujant, ens anem trobant a cada planta. Si veiem que és un pis gran, cosa que dubtem perquè hi ha 8 portes per replar. Normalment quan nosaltres ens criden són entrades amb violència, amb la qual cosa es mira de tirar la porta a terra, intentem fer-nos en el pis entre 9 i 11 segons, tenir tot el pis controlat per evitar que les persones de dintre puguin reaccionar i a la vegada així també garantir la seva seguretat i no haver de fer un enfrontament armat amb ells. Les indicacions es complementen amb imatges de l'edifici on hi ha l'habitatge en què entraran amb una ordre judicial i amb un plànol que els ajuda a obtenir més dades sobre les característiques del pis. A més, la brigada de la policia que ha portat la investigació els facilita les fitxes policials dels sospitosos. S'ha de ser conscient del perill, o sigui, no es pot ignorar el perill que hi ha en cada situació. Però s'ha de conèixer, s'ha de saber controlar, valorar la situació i potser, home, és aquesta la por, no? No saps mai amb el que et pots trobar i això és el bàsic, no? Tenir molt de respecte i sempre pensar que el que et pot succeir pot ser molt greu, no? Molt important. Els instants abans d'entrar, doncs, a pesar de que puguis tenir moltes dades i que puguis tenir tot molt planificat, és el moment potser més delicat. Estàs violentant un domicili, llavors la reacció que poden tenir cap a tu, doncs, és imprevisible, per això nosaltres intentem jugar una mica amb la sorpresa.
molt d'empenta, molta concentració, moltes ganes de posar, de posar sobre la taula tots els coneixements que tenim amb un cas real. Cada membre del grup juga un paper molt important dintre del que és el conjunt. Llavors, si hem d'estar molt concentrats tots a l'hora de desenvolupar la feina, perquè si falla un, és possible que falli tot el dispositiu. Som conscients de l'aspecte que portem i llavors busquem sempre uns horaris que s'ajustin més a la matinada per seguretat nostra, per seguretat també de terceres persones, passem més desapercebuts i quan més discrets siguem i menys se'ns vegi, molt millor. ¡Quieto ahí! ¡Pon la cabeza en la pared! ¡Ese que lo vista en la pared! ¿Qué se le mira? Aquest aquí. Mira hacia el otro lado. ¡Hacia el otro lado! ¡Hacia el otro lado! Aquí. Mira a la izquierda. Buenas manos aquí, las manos. Aquest tipus d'entrades, la gent que anem a buscar queden una mica xocades. No cridem per cridar, donem unes ordres molt concretes de com volem que es col·loquin per seguretat nostra i prou. Una actuació del GEI ha de ser lo suficientment contundent i ràpida per tal de garantir que no hi hagi perill per terceres persones, ni per la mateixa policia, ni per mateixos delinqüents, a vegades. La feina dels GEIs acaba un cop el pis està controlat. A partir d'aquest moment, entren en acció els agents judicials que es fan càrrec dels detinguts i de la continuació del cas. Tenia la seva complicació, com totes les entrades, pot veure els resultats, perquè generalment s'espera, després que els d'investigació comuniquin que efectivament són la gent que esperaven, hi hagi el que s'esperava que es trobés, llavors sí que realment és un èxit. Segons fonts de la policia catalana, els 6 detinguts en aquesta acció formen part d'una banda perillosa i han estat posats a disposició judicial per presumpte tràfic de drogues. Segurament se sentirà